En el vídeo que us presentem ara us ensenyarem com arrencar un vehicle a través del sistema del pont auxiliar entre bateries. Les bateries són uns dispositius electroquímics que serveixen per transformar l'energia elèctrica que genera un alternador en energia electroquímica i emmagatzemar-la al seu interior, per tornar-la a transformar en energia elèctrica. Un cop arrencat el vehicle, aquest alternador ens garanteix recuperar la càrrega que gastem en l'arrencada i el consum que fem quan utilitzem els diferents sistemes elèctrics del vehicle, quan el motor no està engegat. Llums, ràdio, aire condicionat. Recordeu que els vehicles disposen d'un desconnectador de bateries que cal utilitzar. Les característiques elèctriques bàsiques que ens serviran per definir i comparar les bateries entre elles són la tensió nominal, la capacitat de càrrega i la capacitat d'arrencada en fred. Normalment les bateries dels vehicles lleugers són de 12 volts i les dels vehicles pesants de 24 volts, que s'aconsegueixen de muntar dues bateries de 12 volts en sèrie. En primer lloc, la bateria, com tot producte comercial, disposa d'una etiqueta de característiques i instruccions de funcionament. En aquestes etiquetes també hi figuren les normes bàsiques de seguretat. La perillositat de les bateries radica, per un costat, en l'alta corrosivitat i toxicitat d'electròlit degut a l'àcid sulfúric que conté i que pot provocar cremades importants en contacte amb la pell i els ulls. I, per un altre costat, el gas hidrogen que es produeix en la reacció química durant el procés normal de càrrega de la bateria. Caldrà comprovar que el seu estat exterior no presenta senyals de deteriorament o vessaments electròlits per danys físics com fissures o cops. Haurem d'evitar llavors qualsevol punt d'ignició o xispa que pugui entrar en contacte amb la fuita. En aquest cas no intentarem mai de fer un pont elèctric entre dues bateries pel risc que comporta i tampoc no fumarem mai quan l'estiguem manipulant. La manipulació i l'ús correcte de les bateries de plom àcid no són perilloses sempre que segueixin les precaucions lògiques. Per tant, sempre que tinguem que manipular qualsevol bateria serà necessari utilitzar l'EPI apropiat, roba que cobreixi completament les extremitats, guants i ulleres o pantalles de protecció. En el cas que no es pugui arrencar el motor d'un vehicle degut a que la bateria ha perdut la seva càrrega, bé perquè s'ha quedat algun dispositiu encès com llums o emissora o bé per la fuita d'alguna part del sistema elèctric, llavors podrem passar de forma temporal l'energia elèctrica des de la bateria d'un altre vehicle cap al que la té descarregada i així poder engegar-lo. És el que anomenem pont elèctric entre dues bateries. Per la posada en marxa en pont auxiliar ens haurem d'assegurar que les bateries dels dos vehicles, emissor i receptor, tinguin la mateixa tensió, així com una capacitat de càrrega semblant. També cal identificar la polaritat dels ports, positiu i negatiu. El pol positiu és més gruixut i marcat amb el signe més, i el pol negatiu el marcat amb el signe menys. Per realitzar un pont auxiliar és aconsellable que el vehicle emissor estigui en marxa i lleugerament accelerat. En aquest cas, n'hi ha prou en connectar les dues bateries d'ambdós vehicles en paral·lel, i això vol dir comunicar els borns del mateix pol entre si a través de les pinces, el positiu amb el positiu i el negatiu amb el negatiu. Com a mesura de seguretat s'aconsella connectar en primer lloc els bornes positius de les dues bateries amb les pinces vermelles. En segon lloc, connectarem la pinça de color negre al borne negatiu de la bateria carregada i l'altre extrem de cable negre al borne de la bateria del vehicle amb la bateria descarregada. Alguns vehicles disposen d'un punt específic per fer la connexió al xassís.
En aquest cas, en el vehicle emissor de major voltatge, el de 24 volts, i major capacitat de càrrega, es prendrà la corrent d'una de les dues bateries i es connectarà a la bateria del vehicle receptor de 12 volts a través de les pinces. El positiu amb el positiu i el negatiu amb el negatiu. Per fer aquesta connexió seguirem els mateixos passos descrits anteriorment, però generarem consum en el vehicle receptor per evitar possibles pujades de tensió. En els parcs tenim els carregadors que poden fer diverses funcions. Una d'elles és la funció test, que amb l'interruptor de corrent baixat podem veure en tot moment el voltatge de la bateria. Un cop pugem l'interruptor, a través del primer punt podem fer una càrrega lenta de les bateries que estan més baixes. I en el cas que necessitem una arrencada assistida, ho faríem des del segon punt. Aquest botó d'aquí ens permet fer càrregues amb bateries de diferent voltatge. Nosaltres, en el servei, utilitzaríem les de 12 volts en vehicles lleugers i 24 volts en vehicles pesants. I com a conclusió, us recomanem que feu servir els equips d'EPIs adequats en l'ús i manipulació de les bateries i que seguiu els consells que us hem ensenyat en aquest vídeo.